És un directe històric, té. Aquí, mira, donem el teu micròfon. A sobre toca aguantar i tot. Vols que te la... No me l'aguantis, ja me l'aguanto jo sol. Per favor. És un detall. Però què és això? Avui el director més personal a Sprint Race, perquè... És a dir, hi ha l'entrevista de Soy Motor i ara anem nosaltres. Som la sotana del motoresport una mica, Som com la Revuelta i l'Hormiguero. Sí. Nosaltres anem una mica per lliure. Exacte. Per aquí es cobra més. Ah, suposo que sí. Quan et van pagar l'altre lloc? Una mica menys. Val, doncs escolta... Ui, mira quanta gent! Hola, Guille, hola, Antonio, hola, Herrero. Estem en directe i a part, en rigorós directe perquè vosaltres també podeu fer les preguntes que considereu. No l'espanteu, que ja el va espantar prou al Pol l'última vegada que vam entrevistar en Josep Lluís dient-li... Un projecte que no recordo el nom. Un altre projecte, no sé què estem parlant. Un altre projecte d'una altra emissora. I a més, Josep Lluís, crec que últimament t'has enfrontat a molts reptes. El circuit s'ha enfrontat a molts reptes. Tu com a circuit, més que enfrontat, els hauràs patit. I jo crec que avui és xulo que un cop ja ha passat tota la tempesta, amb calma, podem parlar de tot plegat. Hi ha algunes tempestes no resoltes, com les de la Fórmula 1, i altres que ja s'han resolt, com les del Gran Premi Solidari de MotoGP. Amb què vols començar? Comencem per la tempesta, no? La llàstima és perquè vam haver de fer aquí un Gran Premi Solidari, no? O sigui, arrel d'una tempesta que va passar al País Valencià, doncs, bueno, totes les destrosses que van haver-hi no van fer possible que es donés lloc al Gran Premi a València. Un any que era especial per ells també, sempre és especial perquè és final de temporada, però un any en el qual celebraven els 25 anys del circuit, no? Bueno, doncs, al final vam estar aquí acompanyats també per tot l'equip del circuit de Ricardo Tormo i per oficials que van venir també a compartir amb els seus companys i oficials de pista aquest Gran Premi que no es va poder fer a casa seva. Ja hem parlat de que l'any que ve el que s'ha de fer és la celebració aquesta del 24+1, que la farem allà a València acompanyant-los nosaltres també. Que xulo, que xulo. Sí, per tant hi haurà una part del vostre equip que anirà cap allà com ha passat aquest any al revés. Sí. Oh, i tant, que bo. Escolta, jo la gran pregunta t'he dit abans de començar. Jo et vull fer una gran pregunta i vull tots els detalls perquè de debò que em sembla impossible, que és com es munta un gran premi de MotoGP en 10 dies? Clar. No sé si van arribar a ser 10. Jo crec que una mica menys. Una mica menys, jo crec. Jo crec que sí, i la veritat és que es munta tenint un equip que funciona a la perfecció, no? I tenint l'experiència de 35 anys de fer grans premis. Això fa molt. Això és bàsic, no? I que en el moment en què se'ns va dir que hi havia la possibilitat de fer-ho aquí, tothom es va posar a treballar, tothom sabia el que havia de fer i la veritat crec que de tots els que hem fet ha sigut un dels millors. Ha estat molt bé. Clar, tu quan reps el primer input, la primera trucada d'escolta, igual... Com comença? Clar, exacte. T'agafa la dutxa? No. T'estàs dutxant i de cop a una barbacoa? A mi em passa sempre que m'enganxa a la dutxa. M'agafa sortint del barber i llavors truquen i diuen escolta que hi ha la possibilitat de que això pugui venir aquí, no? Com ho veieu? Hauríem de fer alguna reunió ràpida. I això era un cap de setmana del pont de la Castanyada, no? La convocatòria que vam tenir amb tot l'equip de direcció va ser fantàstica, va venir tothom i els que no podien venir es van connectar. Però són cap de setmana, Cap de setmana, sí. Van venir tots el cap de setmana. Ostres, Déu-n'hi-do. I de nit. Ostres! Con premeditació i alevosía. No, fatal, tot malament. Reunió d'emergència, Sí, és allò una emergència total i el que s'havia de fer, començar a preparar just in case, no? O sigui, si passava, havíem d'estar preparats. I això és el que vam fer. Aquell dissabte se'ns va preguntar, es pot fer? Home, hi ha dificultats, però jo crec que només ho podem fer Dorna i nosaltres junts, això. Clar, perquè a mi el dubte que em sorgeix és, en aquell moment de molts rumors també, crec que un dels primers que es tira el triple és Ricard Jové, dient això està ja pràcticament fet, però també el company Mela Chércoles va dir que hi havia altres circuits en joc. Què es fa primer? Dorna us pregunta si esteu preparats, dieu que sí, i en funció d'això Dorna fa un rànquing. Top 5 circuitos per hacer el último Gran Premi. O vosaltres dieu, sí, nosaltres. Com va? No, nosaltres al conèixer la possibilitat de que no es faria el Gran Premi a València,
ja vam posar tota la maquinària en marxa, que podia ser que ho féssim nosaltres o podia ser que no, però anàvem avançant ja una mica la feina. Era important estar preparats, teníem bastant fresc tots els procediments i tot el que havíem fet el mes de maig, o sigui que era desempolvar-ho una mica i començar a aplicar-ho el mateix. Copy-paste. Sí. Hi havia coses que ja érem conscients de que no es podrien fer igual que es van fer al mes de maig, perquè per temps hi havia terrenys que no els podríem tenir, però tot el més sí que vam aplicar els mateixos procediments i amb les ganes de col·laborar perquè això sortís, no? I que es pogués produir l'última prova. Al final va ser una sol·licitud per part de Dorna cap al govern de la Generalitat a veure si podíem fer-ho això i la sorpresa va ser quan ens van dir que havia de ser mantenint les mateixes dates que tenia València, no? I això eren aquests 10 dies, no? I al final clar. Bueno, que hauria sigut millor fer-ho a final de mes. Espera, s'ha subscrit gent. Cada cop que subscriu gent... Quan algú se subscriu, canta Oliver Bergman al sistema. I m'he quedat sort. Però podem seguir. Mare de Déu, Bon nano, Lluís, bon nano. quina animalada. Bon nano, diu! L'Oliver, bon nano. No, el Bergman. Sí, no, que nosaltres no. Bons nanos, nosaltres. Vosaltres també, va. No, podem maco, donar el vot de confiança. Calla, que sí, Josep que sí, Lluís, que calla. Al final. I al final va ser això, començar a avançar-nos i començar a preparar la possibilitat de fer-ho, no? Quan des de Dorna ho demanen, passa un període també en el qual està aquesta decisió final d'autorització per part del govern de que ho hem de tirar endavant, i amb l'hoquei ja portàvem uns dies treballant. Què podia passar? Que perdéssim el temps i que no es fes aquí? Bueno, però ja havíem avançat feina, no? Es va haver de trucar a clients que tenien la pista llogada, activitats que hi havien previstes per aquella setmana, per dir, senyors, és una causa especial, hem de fer un gran premi aquí i haurem de buscar la comoditat del seu campionat o de la seva sèrie que tenen, passar-la en una altra data. Al final la gent ho va entendre, va costar una miqueta, però al final ho va entendre, perquè clar, tot això porta associat que eren empreses que venien de fora, que tenien hotels, i canviar tot això és difícil. Una moguda important, Pel que fa al Gran Premi, doncs el vam fer entremig de dues proves internacionals també, o sigui, vam tenir el Racing Weekend aquell cap de setmana i a més estàvem muntant el paddock amb coses de MotoGP, ens estaven arribant els camions ja amb les motos i molt de material, i això va ser una de les coses que també ens va servir per posar-nos a to. Després, quan ja estàvem en la setmana del Gran Premi, parlàvem de potser si l'haguéssim fet més tard haurien anat molt més relaxats i no hauria sigut aquesta implicació tan forta com la que hem tingut ara, per la premura del temps. I la veritat és que jo crec que tot l'equip va respondre molt bé, tota l'administració, des de ferrocarrils, les empreses de transport públic, la Generalitat, els Mossos d'Esquadra, tothom va entendre que era una cosa que s'havia de fer i després, com no, el públic. O sigui, la resposta que hem tingut del públic assistint a aquest Gran Premi Solidari ha sigut molt alta i en poc temps. No, massiva completament. Em pregunta la Neus que per què no portes tu el gorro que et diu Santa. Ostres! Perquè igual el té ella guardat, que és l'altre Santa. Jo no l'he trobat. Si no, ja saps que hauria vingut amb el meu gorro. Per trineus, anirà amb trineus. Sí, quasi. Ojo, Rudolf fent volta ràpida, Quin temps marcaria Rudolf? Home, Déu-n'hi-do, van ràpid els rens. Bueno, no, perquè com té allò vermell, té el nas vermell, estaria parada la cursa. Perquè la gent llum vermella... comprendria amb red flag i per tant ja estaria tot parat. Aborted start. S'ha d'aturar. A mi em va agradar molt que d'alguna manera sempre es va voler respectar el principi de que el Gran Premi s'havia de fer la Comunitat Valenciana. En cap cas crec que es va veure un me'l quedo jo, sinó al contrari, i això va estar molt maco. No, la veritat és que nosaltres, tot i que som circuits diferents, però sí que tenim molta connexió tots els circuits d'Espanya i circuits d'arreu del món. I la veritat és que al final penses
això que ha passat a València ens podia haver passat aquí també, no? I què voldríem que hagués passat amb els altres circuits? Doncs el recolzament, i no només va ser el circuit de Barcelona-Catalunya, sinó que van ser la resta de circuits d'Espanya que també es van posar mans a l'obra per intentar ajudar a València. No va ser possible obrir-ho, no? Però l'ideal hauria estat el poder haver fet aquell gran premi, no? Però l'any que ve ho celebrarem allà. Nosaltres vam dir que es veia bastant ràpid que el Gran Premi no es podia fer. No sé si vosaltres potser... Bueno, clar, això no ho podràs dir perquè has de ser bo professional, però que Dorna potser va trigar massa en repensar-s'ho. No, jo crec que Dorna el que tenia clar és que havia d'acabar la temporada amb un Gran Premi. Els pilots també ho demanaven així, i els equips, i jo crec que la possibilitat era fer-lo aquí, per proximitat, perquè ja ho tenien tot organitzat per anar cap a València. Clar. I al final era desviar tots els convois una mica, no? Uns quilòmetres. Sí. Però també hi havia la possibilitat de que es fes en altres països. Amb això estava clar. El fer-ho costa, no? Costa muntar tot això de zero i quan no estàs preparat, no? Que no tens en ment que això pot caure. Desgraciadament va ser per les circumstàncies que van passar. Però jo crec que vam posar tots molta il·lusió, pensant en que això seria una petita ajuda que podíem fer des d'aquí a tots els valencians, i la veritat és que així ens ho han reconegut els propis companys del circuit de Ricardo Tormo, que van estar aquí presents, ho van passar... Va ser una jornada molt dura, molt emotiva, però que els hi vam fer costat i així ens ho han sabut reconèixer. Que bonic. Això és guai. Està molt bé i d'alguna manera també estic a Dorna content perquè pugui passar. Estem tots contents. Això s'ha de tenir sempre content a tothom. Tots contents. Deixeu-me que saludi també a El Canal de Chacho, que és el Sergi, que és un noi que vam conèixer fa uns dies, que va en cadira de rodes, que ell té un objectiu, que és fer una cursa al circuit amb gent en cadira de rodes. És veritat. Això és una cosa molt totxa. Llavors, això ho haurem de gestionar, llavors gestionaré amb el Josep Lluís, però seria una cosa... Bueno, algunes curses ja es fan. Sí, el mes de juliol, normalment, que fem amb la Fundació Isidre Esteve, es van fer curses de ciclisme i curses també amb cadira de rodes, tots barrejats, i estaven això. O sigui, Sergi, per animar-lo a que vingui i que estarem en contacte. Jo el juliol que ve m'hi poso. I vaig jo amb la cadira de rodes, quedaré últim, però em ve de gust córrer. Les retransmetem, si fa falta. No, però jo em poso un micròfon. Pensa que fa pujada, Per això. Clar. O sigui, la baixada no val, O sigui, una vegada arribis... El primer sector. Tot malament. El primer sector, la baixada és per la boca i ja està. T1 i ja no pujo més. No, has d'arribar com a mínim a la 8. Exacte. Després ja fa 8, baixada. 9, i després a partir d'aquí ja ambulància i el recollim. Sí. Samur, por favor, Samur, que me lleven. Escolta, Josep Lluís, moltes gràcies per dir-nos que sí, perquè trobo que sempre hi ha hagut una connexió tan maca amb aquest projecte. A part, la Neus ens ha obert les portes de Race Control. Hem pogut veure los entresijos del circuit, que s'ha posat molt maco al circuit. De fet, a l'última entrevista ens vas avançar totes les remodelacions, que ja són una realitat. El rooftop és preciós. No sé si queda alguna més o quina valoració fas. Algo haurem de pensar, no? Perquè alguna cosa més, per què no? No del volum de lo que hem fet aquest any. Aquest any 23-24 ha sigut espectacular el que hem fet. També agrair tota la feina que han fet en l'equip de direcció de cursa, fent curses, tenint tota l'obra aquí en marxa, que això poca gent ho fa, i aquí hem sigut capaços de tenir un campionat del món a la pista, unes Le Mans Series, i els treballadors aquí acabant de fer les obres d'aquesta primera planta. Una mica com el Barça, que jugarà amb l'estadi com a mig acabar, perquè la gent es faci una idea que estaven allà, no, obrirem, hi haurà la part que es podrà veure, però clar, aquí és una obra faraònica, això també. Sí, la veritat és que sí, i quan han vingut ara molts dels promotors de campionats que havien vingut a finals d'any i que havien patit totes aquestes inclemències de feina, han dit, home,
valia la pena veure com ha quedat tot això. la Però pena. encara estem fent cosetes per aquí i encara estem arreglant. Mira, Molt bé. diu a l'Herrero, perquè ens segueixen molts oficials del circuit, Home. que alguna cosa per ells, per la pluja i pel sol, que estem moltes hores. Un parasol. Sí, això... I tu també saps el que Tu és. saps? Jo sé el que és. O sigui, l'any 91 jo vaig començar igual que ells a la pista. Precisament amb la primera Fórmula 1 que vam tenir va estar plovent tots els dies. Recordo que portàvem uns guants de pell grocs i les mans van quedar grogues. O sigui, llavors no era moreno, era groc. Era groc de debò. Herrero, lo d'ara no és res. Fantàstic. Herrero, lo d'ara no és res, tu. No, lo d'ara és... La veritat és que s'ha de tenir un reconeixement molt especial a tots els oficials que tenim a la pista, aquí i amb altres circuits i a les carreteres amb els ral·lis, perquè és una feina que la gent de fora no ho entén. No, això és veritat. Bueno, es pensen que són els millors pagats i quan és una feina totalment voluntària, que venen aquí per la passió, o sigui, estar més de 12 hores aquí en un circuit o en una carretera, en un tram, això no aguanta tothom, i la veritat és que ho pots aguantar si tens una passió pel món del motor. I tant. I a més que amb la Neus vam fer un TikTok molt interessant de què havia de fer la gent per fer-se oficial, perquè molta gent es pensa, em faig oficial i així veig les carreres gratis. Jo m'asseca la T8 i ja veurem com passen aquí. I ja està. No. Sí. Per favor, de debò, Home, és que a més tu has viscut, o sigui, és que tu pots donar sí. la teva experiència, literal. La veritat és que és això, o sigui, l'any 91 començava a la pista com a oficial, amb banderes, senyalització, intervenció, després ja vam passar a ser cap d'un control, que va ser a lo que és ara l'actual curva 9, el control 9, després d'allà vam baixar al control 8 actual, i després vaig passar a cap de pista, director adjunt a pista i director ja de curses. No? Director de tot, ja està. De la vida. I al final, sí, el 2002 rebo una trucada dient, escolta, estem mirant de canviar una mica a l'equip de direcció de cursa per Fórmula 1 i havíem pensat que podries formar part de l'equip aquest. No? I llavors, des del 2002 fins al 2020, he estat actuant com a director adjunt del Gran Premi de Fórmula 1 amb en Xavier Bonet com a director. Com us ho fèieu abans? Perquè clar, tot això de la tecnologia ha canviat molt, evidentment. Bueno, però aquí era un circuit que ja estava avançat en el seu dia. Nosaltres disposàvem de càmeres, no teníem els monitors ni les càmeres amb la tecnologia que tenen ara, però sí que teníem tota la pista coberta amb càmeres, teníem el sistema de ràdios, que és el mateix que es fa servir ara, ha canviat la tecnologia, ara estem en digital, però de sempre havíem tingut la comunicació, perquè és bàsica, o sigui, has d'estar comunicat perquè els oficials a la pista són els nostres ulls aquí a direcció. Tenim pantalles, però si la pantalla falla, al final la informació que ens arriba per l'emissora és la bona. I és el seu criteri, al final. Mira, diu a Red 5 is alive, quanta rojos el Lluís. Cal molta passió per fer de comissari, que són 12-14 hores al dia, i si no et dus bé amb els companys, malament. Home, no, diu. per favor. Sí, al final és més com una família, no? Perquè són controls que passen més hores, millor aquí un cap de setmana, que amb la família altres caps de setmana. Podries fer un sopar de Nadal del control 8, exacte, per exemple, no? un tot per ells. No? Diu l'Albert, una gran feina increïble del circuit, tenint en compte que organitzar un gran premi en poc temps no és gens fàcil. Felicitats al circuit i als organitzadors que ho van fer possible. Gran. Gràcies. Gràcies també al Que Hables, que junta el link per comprar les entrades molt bé. De Fórmula 1, que Gran. ja estan a la venda, les de Fórmula 1. Per les de MotoGP heu d'estar atents. Quan sapiguem coses ja us ho farem saber. Mira qui ha comentat també per aquí. Qui ha comentat? El Ganxo. Home, el Ganxo. La gent del Ganxo, el Dopen Dorman i el Carles Hodar també per aquí. Que ja van directament a fer la El pregunta. Ganxo són periodistes, no com nosaltres, que som una cosa estranya. Què diuen? Som una merda, I apareix una pregunta molt oberta, Sí, a la qual pots respondre el que vulguis, després ja t'atracarem. Exacte. La F1, què? Està bé la pregunta. Li queda una cursa. Bravo! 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 Enorme! Dic que sí, home! El Club de la Comedia. Cantant la resposta. M'ha encantat la resposta. Norris o Verstappen, no? Norris o Verstappen. Sí, fins aquí. Val, fins aquí el directe. A veure, Fórmula 1 a tope. Tenim 2 anys pel davant per disfrutar-la aquí
durant 2 anys a treballar per renovar i continuar per molts anys més aquí amb la Fórmula 1. Jo la vaig a fer, a mi m'és igual. Jo la faig. Tu tira, sempre. Jo la faig. Jo et dic que sí a tot. Jo la faig. No t'agrada això que em fa il·lusió. Sí. De l'1 al 10, quan està feta la renovació? A aquesta hora de la tarda. Mare de Déu, senyor. Són 12 mesos, no 10. Pagassa! Ala. Això és història, família. Doncs aquesta és la notícia. Que són 12 mesos. A veure, jo vull dir una cosa, aquí Digues. amb el director del circuit. Jo crec que es va fer un funeral tan gros quan va sortir tot el tema de Madrid tal, i nosaltres ho vam dir molt clar, vam dir, escolta, que ha sortit això, val molt bé, però vull dir, coi, hi ha molt de temps, hi ha molta... L'altra pregunta és, el Gran Premi de Madrid es farà o no? Hostis, una altra pregunta, aquesta també, No ho sé. Compte el JDG. Això li hauríem de preguntar a uns altres. Però sí que puc dir que a nosaltres Madrid ens ajuda com a pressió per dir, senyors, hem d'estar donant el màxim aquí perquè això funcioni bé, perquè tenim competència dins del mateix territori. No? I són coses diferents, perquè nosaltres tenim un circuit permanent en el qual hi ha una activitat... feia un moment que deies, mira, hi ha bicicletes. Sí, és veritat. Estan passant les bicicletes per aquí, un lloc segur per fer ciclisme. Tenim el circuit obert durant 300 dies a l'any. Proves diferents d'automobilisme, motociclisme i ciclisme també. Som l'únic circuit que fem 3 curses de 24 hores. És veritat. Que hem fet, que a vegades la gent diu, i la tercera de què és? No, la tercera és de bicicleta. La bicis, és veritat. Aquesta és la bona. És la bona. És la més dura, jo crec. Almenys és la més tranquil·la en quant a l'ambient. No? Si caus hi ha safety també. Sí, si caus fas mal. Aquí el problema de caure és el que té, no? El cotxe, bueno, doncs sempre tens una mica més de protecció. Les motos ja tens el mono i això, però la bicicleta camassa a l'aire... Però, a veure, això t'ha quedat molt bé dir Madrid ens ajuda, però quan surt la notícia de Madrid, que tu tindràs les teves fonts també, que tu deus saber abans que la premsa, però d'alguna manera no hi ha una mica la sensació que compte que ens treuen la pilota? No, la veritat és que és una possibilitat. Nosaltres som conscients de com estan les coses i com es fan aquí. I lo de Madrid, va sortir una notícia molt important, que era un gran premi a partir de l'any 26, i de seguida se'ns va preguntar què passaria amb el gran premi nostre. I, nosaltres tenim un contracte fins al 26. A partir del 26 ja ho veurem. I el treball que estem fent és per tenir gran premi durant molts anys. Depèn de moltes circumstàncies, depèn de com fem les coses, depèn de les quantitats econòmiques, de la situació dels campionats també, perquè ara la Fórmula 1 i les motos estan en un nivell que no sabem el que passarà d'aquí 10 anys, com estaran. És a dir, que d'alguna manera, si es signa una renovació, que sembla que està molt ben encarrilada, no seria per 1 o 2 anys. Estem parlant de llarga durada. Nosaltres sempre hem apostat per una llarga durada. Si fem inversions importants en el circuit, és per això, perquè tingui una continuïtat. I a més, són inversions que queden en el territori. Quan fem aquests espais no estan pensats només per 2 caps de setmana que puguis tenir les grans curses. Estan pensats perquè empreses puguin venir aquí, pugueu fer també espectacles, podeu fer retransmissions, programes... Podeu fer el burro. És així. També, això també. Sempre en control, però la veritat és que hem generat... Abans deien, i el circuit, per què no venen més empreses? No venen més empreses perquè no tenen espais suficientment preparats com perquè puguin venir. Ara tenim aquí sobre una superfície de 3.000 metres quadrats coberts, que això dona per fer des d'un Oktoberfest a una festa més reduïda... Reggaeton Beach Festival. Sí? Això, 40.000 persones que vam col·locar en el paddock en dissabte i 40.000 més el diumenge. Vostè, Josep Lluís, que és més de Rauw Alejandro o de Bad Bunny? Mira, la veritat és que va ser la primera vegada que vaig venir a veure un festival de reggaeton perquè s'havia de veure això, no?
La veritat és que vaig quedar sorprès de com estava de gent, de l'ordenat que estava. Molt bé, clar que sí. Perquè sempre et fas una idea que una massa tan gran de jovent, amb música i tot això, pot ser molt diferent. I la veritat és que vam quedar molt sobtats de que va funcionar molt bé. Molt bé. Ara, man, el reggaeton està dalt de tot, Una cosa que... Bueno, i els maquineros també heu portat amb Pastís Wenry. Hosti, clar, els maquineros. És un extrem i l'altre, O sigui, són les dues Catalunyes, Però literal, a més, Bueno, hem de buscar que puguem fer activacions i concerts i festivals per tot tipus de persones, no? Joves, grans, de mitjana edat, i que tothom pugui venir aquí al circuit. Crec que al final també té a veure una mica amb el model, no? És a dir, crec que Madrid o els circuits urbans que estan dintre de les ciutats plantegen un model molt VIP, molt de tallar-ho tot només per aquell esdeveniment, i en canvi el circuit vol ser una cosa per tothom, tots els dies, permanent. Però poden coexistir les dues coses. Tu pots fer un gran festival aquí, amb una zona oberta pel públic, i després unes zones més restringides, com tenia el Reggaeton Beach Festival, també tenia 3 zones diferents per VIPs. O sigui, al final... La família de l'Anuel, exacte, clar, no pot venir, la família de l'Anuel ha de venir aquí i ha de tenir la recta també perquè pugui veure-la. Clar, i del Maluma i tots aquests. Clar, home. Al final hem de fer això, o sigui, espais que puguin ser compaginats amb esdeveniments de persones joves, persones d'un grau adquisitiu X, Y, i al final és el que dona aquest circuit. O sigui, aquest circuit té molts àmbits on pots fer moltes coses diferents. Jo vaig a dir una cosa, a mi em va agradar molt quan el circuit va tornar al tercer sector original. Perquè crec que d'alguna manera era algo que el públic reclamava des de feia molt de temps, no? I que el circuit es va posar mans a l'obra en tema de seguretat o el que fos que ho impedia. Bàsicament era seguretat. Era seguretat, oi? Sí. O sigui, per què va sortir la Chicane fa uns anys, no? O sigui, la idea de fer una Chicane va ser de la pròpia Fórmula 1 o de la FIA, que va dir amb els models de cotxes que tenim ara, el que necessitem és que vagin més lents a l'entrada de la recta perquè es puguin avançar. Què va passar? Que l'aerodinàmica que tenien aquells vehicles no permetia aquests avançaments, generava més turbulències i llavors això no era del tot bo. Amb l'evolució dels cotxes i l'evolució també de les mesures de seguretat, el que vam demanar al Departament de Seguretat de la FIA és que ens digués què podíem fer en aquella curva sense fer gaire obra perquè no teníem espai que guanyar, que ens permetés fer el traçat que ja teníem inicialment a l'any 91. Llavors ens van dir, bueno, podeu suplementar amb barreres de TECPRO, que són aquestes absorbents d'energia i de protecció, 200 metres aquí, i a l'entrada a l'última curva fer el mateix també. Vam dir, bueno, doncs posem-nos. Vamos allà. Som-hi. I el que sí que vam fer va ser demanar l'homologació dels dos traçats. Traçat amb Chicane i traçat sense Chicane. Ens sobren homologacions, per tant, a Catalunya. I de fet, al tercer sector crec que hi ha fins a 2 diferents formes d'agafar la Chicane. Sí. Però al final el que estan fent tots els promotors, que això ho deixem en mans dels promotors que venen amb els seus campionats, és que escolleixin quin traçat volen fer servir. I majoritàriament ara tothom agafa sense la Chicane. Sense Chicane? Home, més divertit. És més ràpid, és més... Més amè, Que és el problema que també tenien al Radillon, diguem-ne, la part de dalt d'Spa, que com que corre el riu, tampoc es pot desplaçar allò. Llavors, clar, al final fots tots els pneumàtics allà, perquè és que si no la gent se'n va directe. Escolta, Josep Lluís, que no et volem robar molt de temps, només... desitgem molt bon Nadal i que el 2027 la Fórmula 1 es corri al circuit de Barcelona-Catalunya. Primer hem d'arribar al 25 i al 26 i per suposat que el 27 estarem, jo espero, veient aquí més Fórmula 1. Ha dit per suposat. Per suposat, espera que així serà. Clar, i després l'altre és la nomenclatura del 26. 26... Com li diem al Gran Premi? XX, V-U... És el millor. 26. Podem fer un Gran Premi solidari per Madrid? Oh, no, solidari en Madrid de què, home? Tot això del top a València, home. No, ja saps que no volem el mal a ningú, menys en aquest món.
El món del motor, el que té és que pots tenir amb una grada un afeccionat de Ferrari, un de McLaren, un de Honda, un de Yamaha al costat i no passa res, cosa que en altres esports això no passa. Exacte. Els has de tenir separats. Però aquí les aficions és per l'espectacle i pel motor, no? O sigui, això és el bo que té aquest món. I per Madrid, doncs, bueno, ja quan estigui funcionant ja anirem a veure'l també. Molt bé, maco. Fraternitat entre pobles. Que correcte que ets, Josep Lluís, que correcte ets. Molt bé, molt bé. Gran Premi de Barcelona, diuen per aquí. Home, estaria... Gran Premi de Barcelona és un nom, o Gran Premi de Catalunya. A mi m'agrada, sí, Barcelona, Catalunya. Barcelona, Catalunya. Circuit, clar, no? Gran Premi del circuit. Gran Premi de casa. Gran Premi de casa, no? No, Barcelona, Catalunya. Gran Premi de la Moreneta. També podria ser, no? Sí, això ja podria donar més justet, més problemes. Sí. Avui en dia igual no era correcte. Gran Premi del Vallès, potser ja, jo què sé, l'administració es torna boja. D'aquí, de l'Oriental. Clar, choose your fighter. I aleshores els anglesos dirien Grand Prix Valles. Valles, oh my God, nice morat, momo. Gràcies, Josep Lluís Santamaria. Molt bé, escolta, que estem d'aniversari, ja ho saps. Director del circuit de Barcelona Catalunya. Moltes gràcies a vosaltres i a disposar. I escolta, que estàs molt moreno. Sí, estic negre. És que, no, tornaré a fer la comparativa. Sí o no? Una mica menys, eh? Menys, eh? Jo crec que ara he passat mala tarda. No, perquè s'ha estat preparant el MotoGP Solidarity. Clar, està tancat. Molt tancat. Però bueno, al gener parlem. Molt bé. Què te'n vas de vacances? Tens vacances o no? Algo farem. Algo farem? Quin és el pla? Bueno, celebrar 30 anys de casat. Oh, que bé! 30 anys de casat! Excel·lent, molt bé. Escolta, fantàstic, eh? I ara que no hi haurà temporada de cotxes i motos aquí, haurà d'anar a veure cotxes i motos fora. Hem de veure molt, també, que està molt bé. Josep Lluís, moltes gràcies. Gràcies. Abraçada a tu i a la trentanyera. Exacte. A la trentanyera, a la família. Encara no arriba. Bueno, escolta, 30 anys d'amor, escolta, no es poden dir. De suportació. De suportació, eh? Hi ha més que jo, no? Pilar fonamental, eh? Molt bé, gràcies, Josep Lluís. El Josep Lluís Santamaria, director del circuit, que ha tingut la decència, perquè per venir aquí s'ha tenit decència d'entrevistar, de ser entrevistat, millor dit, per nosaltres.